Bona nit, aquí estem un cop més a les càpsules backstage de la Casa de la Música de Terrassa i ens fa una il·lusió impressionant tenir aquí el grup Cabaret Misèria, que és un grup que no es deixa veure gaire, no sé si ho sabeu, però que va fent, diguéssim, acomiadaments i tornades, que pels fans aquestes tornades són una gran notícia. I avui estan a la Nova Jascava, estem enmig de la prova de so, i ara ens explicaran una miqueta com és aquest retorn, en què consisteix i quins plans tenen. Doncs saludem el Jus Ubach, el Toni Ubach, el Marc Poch, el Joan Homet i deixem parlar el Toni perquè ens expliqui en primer lloc aquest concert a la Nova Jascava. Què heu preparat? Què veurà la gent? Bueno, aviam, hem preparat el retorno com sempre un concert de cabaret és un retorno perquè com tu has dit, som cars de veure i intentem sempre fer aquestes coses especials amb els concerts, més un concert aquí a la Cava, òbviament, la Cava és la Cava, per nosaltres té aquest punt especial, però sempre intentem nosaltres que els concerts siguin un event especial, que la gent pugui venir, se'n puguin recordar, que els puguem portar en aquest món que nosaltres intentem portar a la gent, que també ens fa ser inestables com som i ens fa ser ara hi som, ara no hi som, ara ho deixo, ara torno, som així d'emocionals i inestables, intentem abocar tot això en els concerts i que la gent entri en aquest món una mica boig que hem generat i que hem creat perquè no sabem fer-ho d'una altra manera. Pel que sé, el Jus i el Joan han tingut molt a veure amb aquest retorn perquè una miqueta tan estat empenyent. O sigui que hi havia ganes per la vostra part també, no? Evidentment. Hi ha una cosa que se'n diu posar el dit a la llaga i jo sempre que el veig intento fer-ho. Intento posar el dit a la llaga perquè és molt difícil trobar projectes que un músic li agradi. O sigui, està molt bé, ens dediquem a tocar de tot, a fer tot el que puguem, evidentment, i tot amb molta emoció i molt carinyo. Però hi ha aquells projectes especials. Llavors, per mi, personalment, Cabaret Misèria, des que vam començar, va costar el seu, però ha sigut un projecte d'aquests que ja després sempre te'l mires amb aquell carinyo jo soc músic per això. O sigui, si jo faig música és per trobar-me aquestes coses. No, és veritat. És així, és així. Llavors, clar, quan no estàs amb cabaret dius, Toni, va, tio, tornem-hi, que tens coses noves, que comptes amb mi, mira, si no és cabaret és igual, jo vull seguir fent coses amb tu, vull dir... Ara el Jus... Hola, què tal? Jo sóc el seu cosí. Sí? Jus Ubach, ja algo se nota. Llavors, jo sóc de Vilanova, tots ells són de Terrassa, llavors, clar, és una cosa de dir, on te vas ara a Terrassa, un grup, te l'has buscat lluny. Però aquest paio, pàjaro, diu, escolta, que vull fer una pregunta bomba. I dic, què? Diu, vols tocar amb el cabaret? Altra vegada, i dic, què dius? Diu, si em dius que no, ho entendré, no sé què. Diu, tu estàs sonant, clar que sí. I vinga, cap aquí altra vegada, engegar altra vegada el que faci falta, tu, autopista. Cada vegada que hi ha un assaig, un bolo, el que sigui, agafo la P7 i pam, i vinc cap aquí. I el Marc, que és el recent incorporado, i bueno, què t'has trobat? Doncs mira, jo no coneixia el grup inicialment, però parlant amb el Joan, que és amb qui tenia més relació, diguéssim, al principi, sempre me'n parlava, Cabaret Misèria, i al final, bueno, van tornar i em va trucar el Toni, a veure si estava interessat en formar part. I evidentment sí, m'ho va atendre molt bé. Va ser un bon venedor, va ser molt bon venedor. Va pagar unes canyes i vaig firmar. Ha complert les expectatives, m'imagino, no? Perquè estàs aquí, en aquest escenari. I tant. Sí, està exacte, ara d'aquí a l'estrellato. Sí. Bueno, això arribarà, no us preocupeu, segur que sí. I Toni, quines cançons has preparat? Les cançons noves, les antigues, com les heu treballat? A veure, avui una que ens fa molta il·lusió presentar és el Si mai m'he de morir, que és el videoclip aquest que hem presentat ara fa poquet a les xarxes, que ha tingut una acollida superxula, estem molt contents perquè ja només el fer-lo ja és una cosa que ha vingut molt empesa per molta energia de molta gent, aquell senyor d'allà. Jo volia filmar una cosa petitona i... El Pau Gómez, està assenyalant el Pau Gómez, entre bambalines. Sí, exacte. Llavors s'ha apuntat molta gent, la gent s'ho va currar molt, ens ho vam passar molt bé i ens fa molta il·lusió presentar-la en un lloc com a la Cava.
Llavors, a part d'això, toquem el que en diríem els clàssics del cabaret, sí? Com són els escales avall, etc. I llavors hi ha 4 o 5 temes nous que hi ha 3 o 4 temes que jo no sé si els hem arribat a tocar a Terrassa o potser els hem tocat una vegada, i hi ha 4 o 5 temes que són nous. Però és que jo ja no els situo ben bé, ja ha arribat un punt que no sé ben bé què és lo nou i què és lo nou. Jo he arribat a un punt que em preocupa poc. Em preocupa... Una coherència, no? Jo crec, no? Sí, fer el bolo d'avui, que la gent el disfruti i entengui què som i s'ho torni a passar bé i ja està. Perquè els Cabaret Misèria que vam veure per primera vegada al Teatre Alegria o a Factoria d'Arts, l'antiga també, em sembla, que veu estar fent un concert que també va ser fantàstic, no? Doncs no ha canviat gaire, encara que han passat 8 anys, els canvis potser no... Pel que hem vist, al vídeo, no? Aquest esperit, l'essència, tot això no canvia, no? Sí, venim d'on venim, som els que som, ens hem fet més vells, a lo millor fer-nos més vells ens tornem, a lo millor fins i tot et diria que més gamberros, perquè hi ha algunes pors que acabes perdent, però l'essència és la mateixa, estem allà, el cabaret misèria és el cabaret misèria. I Joan, quines novetats es veuran? Estem parlant una mica de continuïtat, però suposo que també hi haurà coses noves. A veure... Com molt bé ha dit, jo crec que cabaret és cabaret, cabaret misèria és el de sempre. Coses noves, clar, sempre n'hi ha, o sigui, sempre que aquest home ve amb alguna cançó nova, amb alguna idea nova, doncs passen coses. I evidentment, com que passen els anys, com molt bé ha dit, són més vells, per tant el prisma de com es miren aquestes coses també són diferents, les vergonyes es treuen més, per tant també es fan coses noves, potser individualment, i llavors què veurem? Aquesta petita evolució. Això és el que veurem, suposo. I a nivell musical, just, hi ha aportacions noves, a nivell musical tenim el Marc, que té molta tralla. És molt finet, és un senyor que és molt finet, que sembla allà molt tímid, que no fa soroll, però el deixes anar, el punxes una mica i passen coses. No? El Joan és l'escudero de tota la vida, del Quijote, aquí present. I a veure, sempre és el que passa sempre amb el Cabaret Misèria. El Toni ens envia un MP3, a mi me l'envia per mail perquè soc de Vilanova. Escolta, tinc una idea, una palla mental, unes cabòries que tinc, una queixa, una revolució, bueno, qualsevol cosa que se li passi al cap, guitarreta, tiqui-tiqui. Últimament el piano, això sí, evolució musical, ja el sap tocar bastant bé. Ah, molt bé. Qualsevol dia em fot al carrer. Llavors, sí. I a partir d'aquí, doncs bé, com el muntem això? Home, podíem fer això, podíem fer allò, el Joan, no sé qui li foto allò. Escolta, el bateria s'inventa 4 coses rares, jo li foto més pa que formatge, perquè vinc de lo clàssic i clar, tot és barroquisme. I llavors al final surt el que surt, és a dir, l'alma mater i tota la vestimenta que li acabem fotent de rock, de jazz, de música europea, de tot. Sí que musicalment sí que hi ha hagut un canvi gros, que és que la formació som un menys. Sí, abans hi havia en Dani a les guitarres. El Dani Pino, sí. Clar, el Dani Pino no és un guitarrista qualquiera, diguem-ne, és un guitarrista que té un pes, musicalment té un pes. Un gran músic, a més, en general. I a part de que està com una cabra, dius. I a part de que és un gran músic, és un músic que té molt de caràcter musicalment parlant. Personalment també, però musicalment té molt de caràcter. Llavors, el ser o no ser-hi, això marca. Òbviament, jo, que musicalment a nivell d'instrumentista sóc el més fluix de tots, jo no em puc carregar la guitarra del Dani a sobre perquè ens hi faríem mal, però evidentment he hagut d'agafar més pes a l'hora de tocar. I llavors el que sí que jo he procurat fer, perquè intentar substituir el Dani no pot ser, llavors no té cap sentit. El que sí que hem intentat fer és, bueno, això, som més grans, doncs ens despullem una mica, anem més despullats, no passa res, som nosaltres, l'essència és la mateixa, és el que hi ha, no? O sigui, això, no hi ha el Dani, fem una altra cosa, però no intentem agafar un guitarrista perquè el que faci el Dani perquè no. Perquè no el trobarem. Perquè no. I perquè hi ha un element més també que no perdeu, que és l'element teatral, no? Els personatges, el vestuari, tot això que també forma part de l'univers del Dani. Aquest hi segueix sent, tot i que també es va matisant. És veritat que jo al començament necessitava molt els personatges per explicar les cançons perquè tenia molta vergonya, i explicar-ho a darrere d'un personatge era més fàcil. Ara he perdut la vergonya, els personatges se segueixen mantenint, alguns s'han quedat, el senyor B, la vedet s'han quedat, alguns apareixen de nou, però ara ja van una miqueta més matisats i anem també més de cara a la banda, els que som, els 4 que som, que hi ha prou personatges som.
diguem-ne, tots quatre, com per inventar-nos de gaires més. Molt bé. I ara heu una mica tornat amb aquest vídeo, Si mai m'he de morir. Aquest vídeo és el principi d'alguna cosa, que és el principi de... Això no dubto. Bueno, No, jo crec que és un pas més. Jo crec que plantejar-nos gaires metes a llarg termini no té cap mena de sentit. Hem decidit que fem projectes a curt termini i els fem amb carinyo i els fem intentem fer-los ben fets com crec que sabem fer-los. Llavors, el Si mai m'he de morir era el projecte que hem dit, nois, anem a fer videoclip, aquest tema ens agrada molt, anem a fer-lo bé, anem a fer-lo amb carinyo. El vam gravar, vam fer tot el treball de gravació amb l'Aleix, que és el nostre artesà de la casa, i que és el so marca de la casa també ve de l'Aleix, i a partir d'aquí hem fet el videoclip, ara el presentem i ara anirem pel següent petit projecte que el farem tan gran com puguem dintre del que som. Aquest petit projecte es pot avançar alguna cosa? Jo sé que avui feu alguna cosa també. Avui, per exemple, ve un petit gran projecte, que és que gravarem el primer nostre videoclip en directe. Gravarem un tema en directe de l'Exèrcit Roig. Per nosaltres és un prova de fuego. Sí? Ens fa molta il·lusió que sigui aquí, però dintre d'allò de la Casa de la Música fem un tema en directe, llavors ens fa molta il·lusió fer-ho. I també teniu concerts... Al juliol tenim algun concert i veremos. I curt termini i ja se verà, no? I de moment tots tranquils. Ja es veurà. El que passa, bueno, jo us volia dir que sempre està molt bé que torneu i que passi el que passi, sempre continuarem sent fans de Cabaret Misèria i que jo crec que no sóc l'única que penso així i que endavant, passi el que passi, sempre us tindrem, encara que sigui a la ment, encara que no sigui físicament. Doncs moltíssimes gràcies a tots i que vagi molt bé la prova de so, el concert i tot. Molt bé, gràcies. Gràcies a vosaltres.